Igualada som una ciutat on el tren mai ha acabat d'arribar com nosaltres voldríem i arrosseguem potser una certa obsessió, una certa frustració en el tren. Sobretot és un debat recurrent que tenim aquells que estimem Igualada, que volem que avanci i que creiem en el tren com a sinònim de progrés. I la darrera notícia, i per això la moció, és que el Pla de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya pels propers 4 anys, 2022-2026, marca la supressió dels trens d'Igualada a Barcelona perquè siguin d'Igualada a Martorell i allà fer el transbordament amb un altre tren que porti fins a Barcelona. Aquesta mesura que preveu Ferrocarrils de la Generalitat és una absoluta falta de respecte per la nostra ciutat perquè davant un tren que ara triga 1 hora i 29 minuts a arribar a Barcelona, el que la Generalitat proposa és allargar encara més aquest temps de viatge canviant de tren fent transbordament a Martorell. Davant aquesta mesura que preveu Ferrocarrils, nosaltres alcem la veu de manera ferma i ens hi oposem en defensa dels usuaris i usuàries i del servei de tren que la nostra ciutat mereix. A més, en plena emergència climàtica, creiem que és incomprensible i més que incomprensible, és inaudit que la Generalitat, en lloc de millorar el tren perquè sigui més competitiu i perquè sigui una alternativa de mobilitat en transport públic eficient, proposi una mesura com el transbordament a Martorell que precisament el que fa és restar-li competitivitat. Això vol dir perjudicar els usuaris i usuàries i, malauradament, potser perdre'n quan el que caldria fer és guanyar-ne. A més, recordem que el tren és l'únic mitjà de transport 100% sostenible que ens connecta amb Barcelona. Nosaltres creiem que com a ciutat, i ho hem dit, proposem un pacte de ciutat, un pronunciament de ciutat, que és el que portem avui aquí al ple, per demanar a Ferrocarrils de la Generalitat, que elimini aquesta mesura, aquesta proposta de transbordament a Martorell del pla de ferrocarrils que té aprovat. Nosaltres ens comprometem des del PSC, els Comuns i el grup ciutadà d'Igualada Oberta, des d'Igualada Som-hi, a lluitar aquesta mesura fins al final, fins a aconseguir que en aquest pla de ferrocarrils no hi surti aquesta mesura de transbordament a Martorell.